com que ella havia percebut el plor, el meu plor, a les seues entranyes, i pensava que si pot ser que jo em trobaria malament o això, allà, o si n'aniria a morir, jo en aquell mateix moment, en aquell mateix moment. O jo què sé què devia arribar a pensar ma mare. Total, que va arribar a l'extrem d'anar a dir-li al metge de capçalera, don Artur, a les tantes de la nit. I aleshores el metge es va seure i tal, i va templar el cos, i això, i li va dir: xica, el teu fill el tens viu i ben viu. Però i el plor? Va insistir ma mare. El metge pensa que va somriure i li va parlar al ventre i tal, i el teu fill naixerà al seu temps. Estigues tranquil·la, tranquil·la. El fet que l'hagi sentit plorar vol dir que el teu fill serà molt sabut, molt sabut.